¿Qué tal están? Saludos, muy buenas tardes y bienvenidos a nuestro primer cara a cara de la semana. Este martes vamos a abordar otra de las polémicas más candentes ahora mismo en el Ayuntamiento de Gandía, como es el alquiler. De la antigua discoteca El Búho, una decisión adoptada por el Gobierno Municipal y que la semana pasada tuvo su visualización en la mesa de contratación, donde el ayuntamiento tendrá que pagar durante los próximos 20 años la cantidad de 1.770 euros por hacerse con este local que va a servir, en principio, para que la banda de cornetas y tambores de la, de la zona del Raval pueda actuar sin molestar a, a nadie durante, durante todo este tiempo. Bien, esta decisión, además de otras consideraciones, no ha sido ni mucho menos eh, aceptada por los grupos de la oposición y, en este caso, por el Partido Socialista, que es el primer grupo que ha levantado la voz en este, en este sentido. Vamos a debatir sobre este asunto con el concejal de urbanismo, el popular Tony Bat. Tony muy buena vesprada, buenas Prada, gracias por los y también con el portavoz del Grupo Municipal. Socialista, Vicent Mascarell. Vicent, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. 1.770 euros que al Partit Socialista no li semblen ni, ni de lluny un tema just per fer-se en el eh, lloguer d'aquest local. I justament vostès acusen al govern municipal de rescatar un altre empresari de la nit. Bé, bueno, efectivament, eh, eh, denunciarem en el seu moment que, eh, que el que no pot fer el govern en l'actual conjuntura, no? en un moment que jo sí que vull fer una reflexió, el govern està retallant pràcticament eh, totes les partides, en breu tindrem l'abans del pressupost municipal i veurem quan hi ha una baixada bestial en polítiques socials, com se retallen les ajudes a entitats cíviques, com entitats com discapacitats, associacions de veïns com s'ha cancel·lat i, i s'ha rebaixat en un 50% el, com, el conveni d'ajudar a les víctimes eh, eh, de violència de gènere, en un context on s'està retallant de tots els àmbits, eh, quina necessitat té el govern de gastar-se eh, no 1.770 euros al mes en llogar eh, unes instal·lacions privades, sinó el cost global d'aquesta operació són 700.000 euros. 700.000 euros són més de 100 milions de pessetes de les antigues pessetes, de més de les antigues pessetes, no? O sigui, sea, són molts diners, i en l'actual conjuntura és el que, al nostre entendre, eh, i com vulgarment o popularment es denomina, és matar mosques a, a cañonazos, no? O sea, en, en l'actual conjuntura, que este govern, que, que, que diu que no té diners, que hereda un ajuntament quebrat, que està incrementant els impostos, es gasta una quantitat enorme, perquè a banda de la, de la mensualitat que ens veiem obligats a pagar durant els propers 20 anys, hi ha una inversió una inversió de 280.000 euros en insonoritzar este local que tindrà que afrontar-lo també l'Ajuntament. En aquest context, el, govern, el, el grup socialista diu per què no aprofitem i aquests diners que es tenen que invertir en una instal·lació privada s'inverteixen en una instal·lació pública en el mateix barri que donarà el mateix servei i a més a més el tindrem per a tota la vida. Efectiva. I tindríem una instal·lació municipal per a tota la vida que cobriria les necessitats que pugui tindre l'associació, en aquest cas, de, de Tabal i Cornetes del Raval. Bien, eh, la respuesta del Gobierno ha sido, entre otras cuestiones, bastante sencilla. Eh, decía días atrás el propio Tony Abad, que tenemos aquí, que Tony Díez, que el govern está intentando solucionar este mes de soroll que va a provocar el anterior Gobierno, justament justamente la licencia a este, a este local. Sí, bueno, yo creo que así en este tema, creo que... El Partit Socialista pot estar d'acord o no, però crec que n'hi ha que diferenciar dues coses i tindre-les molt clares. És a dir, la primera de totes, és a dir, eh, eh, això, això saps, 6.000 euros, del que parla el senyor Vicent, això no és així. És a dir, així els números són molt odiosos, així el que n'hi ha que tindre clar és que el govern d'esta ciutat el que va a fer és arrendar un, un local que, primera i principal, estava generant molèsties als veïns del voltant, que era una discoteca, una discoteca que va obtenir llicències gràcies al Partit Socialista, val? i l'altra, el que hem de tindre molt clar és que no va fer-se ninguna obra. Evidentment, hi ha, hi ha que diferenciar que hi ha dos, eh, està el propietari del local i el propietari de l'activitat el que va a se evidentment eh podria agarrar-se la manera de revocar una llicència i lo que han fet és al mateix temps el que anem a fer és a cesar cessar la que genera molèsties a la zona i altres subarrendar el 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 local per a eh la banda l'associació de de cornetes i tambors, per als usos musicals de gent jove que estan per aí que no tenen anesajares de donar-li vida a una activitat i eh cobrir una necessitat que aquesta ciutat no té i desglossar molt bé el que són els 6.000 euros del que parla el senyor Vicent Mascarell. A l'Ajuntament de Gandia va costar-li al voltant de 32.000-35.000 euros a l'any, perquè així hem de tenir molt clar, és a dir, així n'hi ha una quantitat que, evidentment, el propietari de l'activitat tindrà que justificar que se ho ha gastat això en obra, és a dir, el local està insonoritzat ja, evidentment, si era una discoteca, ahir s'ha fet una obra i ahir s'ha fet una insonorització. El local este en Palanc és un local de al voltant de 800 metres quadrats i lo que és la part insonorizada que se destinava a la de discoteca són al voltant de 300 metres quadrats. Doncs, ahí lo que va a ferse són. Tindrà que justificar molt bé el que se va a gastar, que nosaltres hem posat en el plec al voltant de 270.000 euros, però que tindrà que justificar oi en factures com a que s'ha gastat de veritat, i després estarà la quantitat de 1.500 euros al mes que si li pagarà al propietari del local. Evidentment, si sumem 1.500 euros al mes durant 20 anys, ens donen una quantitat de 360.000 euros en tota la vida del lloguer, és a dir, en 20 anys. Però em sorprèn també molt el senyor Mascarell quan parla d'arrendaments, és a dir, el senyor Mascarell sembla ser que no se'n recorda molt bé de l'antic edifici d'Hacienda. Eh, el que nosaltres ens mos gastarem en 20 anys, ells ho van gastar en un lloguer en dos anys, perquè a mi m'agradaria recordar que de l'edifici d'Hacienda, on estava instal·lada Hacienda al costat de l'Ajuntament, se pagaven 24.000 euros mensuals. Això sí que era un desfase i era un despilfarro absolutament. I en ningú moment nosaltres vam dir que així s'estiga beneficiant a ningú, però sí que m'agradaria que el senyor Mascarell mos explicara com van treure aquesta valoració per a fer front a vora 24.000 euros. 24.000 euros que ja no estan pagant-se. Senyor Mascarell, a veure, Toni, jo, jo sóc de lletres, no sóc de, no sóc de, de números, eh? no sóc de ciències. Tampoc és que se me dóna molt bé el sumar, el, el, restar i el multiplicar, però a lo bàsic sí que arriba. Acabes de dir que el cost són 35.000 euros a l'any d'aquesta operació. No és així? Mm. Vale. 35.000 euros a l'any multiplicat per 20 anys són 6.000 euros. He dit una estimació. Vull vale, o sea, dir, ¿eh? no, no enganyem, no, no enganyem perquè o tu estàs enganyat o ens estàs enganyant a La L'operació aquesta, segons les teues paraules, li costa a les arques municipals 35.000 euros a l'any. Si és una operació a 20 anys, multiplicar o sumar i en 5-700.000 euros. I és el que efectivament... Ah, en 20 anys? I això no En sea, 20 anys, i estem parlant... I això justament és el que nosaltres estem criticant, que en l'actual la conjuntura el govern es gasta esta barbaritat de diners. Mira, ahir mateix vaig tenir l'oportunitat, i ho estava comentant abans, d'assistir a una conferència donada per Pasqual Sada, el que va ser eh, president del Tribunal Constitucional d'Espanya, un eminent jurista, parlava sobre la, la corrupció en les institucions públiques i feia una, una reflexió molt interessant. I dia, el despilfarro és l'antesala de la corrupció. El despilfarro és l'antesala de la corrupció. I sincerament a mi m'adona que aquest govern en accions com aquestes està despilfarrant els diners. En accions com aquestes està gastant uns diners que no té i està, ens està hipotecant a futur. Jo no dic que no se facin coses, senyor Abad, se poden fer moltes coses, inclús nosaltres en aquest tema concret presentàvem una alternativa. Mire, en els diners que l'Ajuntament té que gastar-se en insonoritzar aquest local privat, pensa que se pot insonoritzar un local públic que dona aquest -se servei i que, a més a més, eh, era el que venia demandant eh, l'associació de cornetes i tambors del Raval. I si després si tenim un problema que genera una persona privada, un empresari de la nit, un amic o un enemic, el que hem de fer és complir la llei. I anem a buscar solucions. O vol, senyor Abad, que busquem responsables? Vol anem a buscar responsables? És molt, molt fàcil, eh? Buscar responsables és, és el més fàcil, tant quan s'està en el govern que quan s'està en l'oposició. Però jo li vaig dir una cosa, si per buscar solucions, però si vol busquem responsables, qui va donar la llicència? Diu el Partit Socialista, jo li vull recordar que qui va donar aquesta llicència era el seu líder, el líder del partit del qual formava part. I es va donar la llicència quan vostè formava part del Departament d'Urbanisme. No va ser un regidor, per, per efectivament. Vull dir, és que eh, no se pot ser tan cínic de vindre així ara, investir de l'autoritat que li dona, i tots tenim una història. I vostè formava part del Departament que va donar l'autorització en aquest moment. Però així estem per buscar solucions, no per a buscar responsables. Una qüestió, només perquè vull que ens responga a aquesta polleta que li ha tirat el senyor Abad dels 24.000 euros que es pagaven... Això és de veres, que es pagaven 24.000 euros eh, del uh, lloguer de l'edifici sí. de jo no, no ho sé si el senyor Abad, que té accés molt més que jo a, les, a la situació de, de del que se feia al govern anterior, diu que se pagaven 24.000 euros, jo no tinc per què dubtar-ho. Si ell ho diu així, i afortunadament ara s'ha deixat de pagar per, per l'actual conjuntura, me sembla molt bé, vull dit les, les coses com són. Si este govern ha aconseguit eliminar despeses de lloguer, aplaudint la decisió, de la mateixa manera que critiquem aquesta nova hipoteca. Perdona, si una abans. Sí, a veure. Eh, vostè parla que el despilfarro és l'antesala de la corrupció, el qual significa que vostè està reconeguent que és corrupte. Perquè vostès sí que han despilfarrat en els últims 20 anys de la nostra ciutat i ahir tenint la deuda que vostès han deixat en l'Ajuntament. Després, una altra cosa, vostès sempre tenen, és a dir, quan se queden sense arguments, quan se queden sense arguments, sempre m'ataquen en aquest aspecte. A mi m'agradaria saber, vostè que porta tants anys en política, és cert, i ho ha dit moltes vegades, vostè sempre intenten desviar el tema, és cert que jo formava part d'una llista electoral on el antic d'urbanisme, jo formava part d'aquesta llista, però jo no era ningú membre de govern, ni aprovava, ni tenia, ni vot, ni veu, ni formava part, Deix, deixem acabar i després... Deix, deixem acabar, per favor, ni formava part del departament d'urbanisme. Jo era un auxiliar administratiu que tenia el públic en la empresa pública. El que pare és que això a vostès... No... Vaig convidar al seu líder a que mostrara el meu contract i a que mostrara la meva nòmina públicament, en què estic esperant -ho. Perquè jo també, vamos, jo no prenia ningú tipus de decisió. Però no obstant, a vostès els agrada molt eh, pegar la volteta i quan se queden sense arguments, desviar l'atenció. -la, jo he reconegut que, evidentment, en 20 anys van a pagar-se 700.000 euros per això. En 20 anys. I que li costarà a l'Ajuntament al voltant de 35.000 euros anuals. Sí al igual, igual que també li he dit a vostè que vostè tenia poc de pudor quan en l'any 2010 estàvem pagant-se 24.000 euros per una, un lloguer. Això, això per vostè no era ningú despilfarro. A banda de la inversió que es va fer per habilitar aquest local. És a dir, que no, no diga coses que jo no he dit. El que té que tindre vostè molt clar és que el que vostès van pagar de lloguer en dos anys, este govern ho pagarà en 20 anys. La diferència crec que és prou notable. I damunt, erradiquem un problema que van generar vostès. Perquè no s'obliden que vostès, tots els problemes que té el Prado, els han generat vostès. Tots els problemes que tenia aquella zona els han generat vostès. Per què? pues perquè tal vegada millor no ens sentarem molt bé a l'hora de planificar aquesta ciutat. Perquè ja van tindre un problema a la platja. en no el cas d'oci, i vostès segueixen compatibilitzant o sí en residencial. Però això pareix ser que a vostè se li oblida molt fàcilment. I li ho torno a dir, sap vostè el que pagava l'any 2010 aquest ajuntament en tema de lloguers? Al voltant d'un milió d'euros. Si això no és despilfarà... Sap el que estem pagant ara actualment, des que ha entrat el govern del Partit Popular? No arriba a 350.000 euros. És a dir, en tots els que ens han quedat els hem, hem negociat una quita i en la resta ens han desfet d'ell i els han reubicat en edificis municipals. Sí. Clar que a vostè li sembla bé, sí. perquè l'ahorro és bestial. Sí, Senyor Abad. el que ha mirat darrere és vostè, eh? El que ha mirat darrere, i quan tu no mira arrere, mira arrere per a lo bo i per a lo ruïn. Vostè ha mirat darrere en l'anterior legislatura, ha sigut vostè. Jo parlo de present i de futur. I vostè ha mirat arrere, i efectivament, vostè, si mira arrere, vostè ha de sentir-se orgullós o no d'haver format part d'un partit polític que va gestionar l'àrea d'urbanisme i que va decidir totes les accions. El que mira darrere és vostè. Jo no he mirat darrere. N ha que, I inclús li ho he dit, o parlem, de, o busquem responsables, o busquem solucions en la seva masta. El que passa és que aquest govern, després de més de dos anys, que porten més de dos anys, encara totes les accions que fan ho justifiquen en base a la manida herència recibida. Ja porten més de dos anys. I efectivament que jo li jutge per el que vostès fan, de la mateixa manera que els ciutadans van en jutjar al Partit Socialista per allò que van fer. I vostè està governant actualment. I vostè està decidint que se retallen en beques. I vostè ha decidit que privatitzen les escoletes municipals. I està decidint que se retallen a un 50% les ajudes a col·lectius o, o, o pràcticament s'ha eliminat les ajudes a exclusió social. I al mateix temps que està fent la major pujada d'impostos d'esta ciutat, està decidint gastar-se 700.000 euros en rescatar una discoteca. I efectivament li ho tinc que de denunciar així, i no mire tant darrere i mira al davant, perquè no, no, entenc per què aquests diners no s'inverteixen en, una, en unes instal·lacions públiques. No ho entenc. Per què no aprofitem aquests diners i fem una bona acció? I per què no apliquem la norma? I si efectivament va haver, en l'època que el seu líder era responsable d'urbanisme... Eh, soci, soci de govern de vostè, eh, eh, sí, és a dir, que igual vostè que, és el respons, vale. sí si responsable de les accions que s'aprenien abans. No abans si en eixa època es va donar una licència mal donada, estan les seues mans rectificar. I vostè té els mecanismes per fer complir la llei. I si este local privat no està insonoritzat, el que té que fer és insonoritzar el propietari. I si no, se li tanca. El sí. que no va fer és que en diners de tots tinguem que insonoritzar i salvar la papereta a un particular. A veure... Responsabilitat, senyor Mascarell, és tant seua com en el meu antic líder. Jo no tinc ningú tipus de responsabilitat en tot el que va passar en la legislatura anterior i en les legislatures passades. Responsabilitat seua, que eren vostès els que ho aprovaven tot. El que passa és es que vostè, eh, de vegades en quan, n'hi ha que recordar-li, perquè vostès, és a dir, quan fent, eh, Vostè se pensa que al Partit Popular no li agradaria que fora tot de Baes? I, i quan més subvencions n'hi ha a diferents associacions, vostè, li, vostè pensa que... Jo crec que no n'hi ha ningú partit en aquest en, en país o en esta ciutat que buiga que tot siga debades. El problema és es que l'o vosès el que fan és regalar i, d'alguna manera comprar a la gent. que és el que més saben vostès allà on governe. El problema és es que no saben con fer-ho. i el Partit Popular no s'ha con fer això. El Partit Popular té que gestionar conforme puga. I sí. farem polítiques que a vostès li agradaran o no li agradaran. Però tornrne a recalcar-ho a dir: vostè me parla a mi, me dona lliçons vostè me parla a mi, me dona lliçons, que tot el que tenim en el Departament d'Urbanisme són sentències en contra i que tenim que fer front a indemnitzacions milionàries? Vol que li recorde la parcel·la de l'Oceà Smart? Vol que li recorde la parcel·la del CSI Vol que li recorde les parcel·les de propietaris que vostès les van reclassificar i no van procedir a l'expropiació i ara ens veiem a fer front a aquestes expropiacions voluntàries que està demanant la gent? Sembla ser que a vostè, clar, a vostè no li agrada parlar del passat, a mi m'agrada mirar endavant i parlar del present, però de vegades en quan també n'hi ha que parlar i mirar un poquet darrere i veure la nefasta gestió que van fer vostès tant en urbanisme com en aquesta ciutat. I responsables per a bé o per a mal de tot el que ha passat en aquesta ciutat en els dos i mig anys són vostès, que sempre han estat alternant govern en el bloc i vostès són els únics que han estat sempre governant. El Partit Popular apenas porta tres anys governant en aquesta ciutat. Ja de temps vostè de criticar-nos i evidentment que farem coses que no estaran bé, conforme en fer vostès. I evidentment que farem coses que a vostès no els agradaran, igual que a vostès. Però el que sí que n'hi ha és un dato molt clar. A vostè li importava ben poc en 2010 quan aquest ajuntament pagava un milió d'euros en lloguers? O quan comprava edificis a promotors per valor de 3 o 4 milions d'euros? A vostè també li importava ben poc? Toni, I en el 2010 crec que també sofríem una crisi ja prou intensa. Estic fora però... de temps, eh? Me queden 30 segons per a vostè i 30 segons per a vostè, si no m'escreu. Bé, bueno, jo veig molt eh, desbordat a l'actual regidor, jo penso que les circumstàncies es superen, com bé s'ha vist, eh, i penso que, que realment necessitem una altra forma de, de gestionar, i sobretot el que, el que jo penso que és que la gent necessita en aquests moments solucions, i no... Eh, i aquest govern no les dona. Està, està aplicant eh, una dosis de cinisme eh, enorme. En qualsevol cas, jo vull recordar eh, que en este cas concret estem davant d'un despilfarro clar que va costar los als ciutadans 6.000 euros i al mateix temps està retallant en polítiques socials. Bé, jo m'agradaria donar-li la raó una cosa al senyor Mascarell, és cert que estic desbordat, desbordat per aclarir totes les empastades que m'han deixat d'herència en el meu departament, el Partit Socialista, com puguen ser totes les urbanitzacions que n'hi ha obertes i e inacabades, conforme he dit a totes les sentències que tenim que fer fronts que d'alguna manera m'anuguen les mans en el meu departament, i m'agradaria deixar molt clar que no, són 7.000 euros, sí que és veritat. 7.000 euros els que farem front en 20 anys. Vostès en dos anys se van gastar això, 7.000 euros, en un joguer també. Gràcies, senyor Abad. Gràcies, senyor Mascarell. I gràcies per la cordialitat en la que ha transcorregut eh, este, este debat. Eh, ens esperem en una altra ocasió, així en el cara a cara. I a tots vostès també. En una pròxima cita serà demà, el mièrcoles. Moltes bones tardes.